Gràcies, Oriol. Me'n vaig a... Ara podrà sortir, però me'n vaig a saludar els nostres pròxims convidats, perquè hem donat moltes voltes al tema, però sabem que els tres nostres pròxims convidats tindran una feinada, deixem que em posi per aquí al mig, també, perquè la qüestió és que demà torna a tocar canviar l'hora, les dues seran les 3, les dues de la matinada seran les 3, i ells tindran una feinada. Ens acompanya la Cristina Useville, el Pedro Guirado i l'Hernanda Rivera Torres, que són col·leccionistes de rellotges. Bona tarda i gràcies per acompanyar-nos. Per vosaltres, un rellotge és gairebé com un company de vida? Sí, és el nostre més fidel company perquè el tenim sempre al costat, al Canyell, efectivament. Directament. Sí, desde luego. Es un amigo inseparable. Directament. Siempre vamos con uno. Una joia. Escolta, una joia. Què ens heu dut? Els 10 rellotges més especials? Representatius, també, no? Almenys... Diferents tots, no? Sí, tots diferents. Tenen característiques diferents. Són aquests que tenim aquí, més o menys tots aquests altres que Jo he portat una selecció per donar-li una mica una temàtica de lo que és la presentació de la col·lecció. I tu ens has dut... Doncs, com vaig començar dins de l'afició... Perquè com et va venir, tu, això de l'afició? Doncs comprant un rellotge que considerava una joia i vaig preguntar quan es canviava la pila, em van dir la pila no es canvia, això va tot sol, i vaig pensar, però què hi deu haver a dins perquè vagi tot sol? I arrel d'això vaig començar amb rellotges molt femenins i vaig acabar, he acabat amb rellotges molt masculins. Això deu ser un... Sembla militar. No, això està comprat a la plaça Roja Moscou. Jo en tinc un d'aquests. Sí, bueno, de fet és... Els venien, quan va caure el règim, allà anaves a Moscou i et venien els rellotges d'aquells al PAC, no recordo com es deia una ara, però... Sí, sí. Te'ls venien allà tots els rellotges dels militars. De fet, aquest és el militar, el rellotge militar de Xina. Hi ha algun rellotge especial que ho canviï tot, que faci perdre el munt de vista, que dius, ostres... Bueno, aquí tenemos relojes especiales que algunos son con carga sentimental y otros, pues bueno, con alguna historia curiosa, ¿no? Aquest amb la maquinària a la vista, ¿no? Sí, porque con esta maquinaria es con la que yo empecé a aprender a desmontar y montar relojes, ¿no? Una maquinaria más grande de lo normal, de un reloj de bolsillo, y entonces yo con estos empecé a desmuntar-los? A desmuntar-los i a muntar-los. Això ho feu algú més? Vosaltres ho feu també? No, jo no, jo només poso les corretges i poc més. Ell és el manites. Ell és el manites. Sí. Déu-n'hi-do. Clar, parlant del rellotge de butxaca, seria una altra gamma. Tots aquests que heu dut, bàsicament, són de... Nosaltres som bàsicament col·leccionistes de rellotges de polsera, que és la manifestació més masculina i més legítima de lo que és el col·leccionisme de rellotges. El reloj de pulsera nació de un reloj de bolsillo. O sea, se le soldaron unas asas cuando el reloj de pulsera solo era de mujer. Entonces los hombres soldaban unas asas al reloj de bolsillo i se lo ponían en la muñeca. El rellotge de pulsera surt de la Primera Guerra Mundial. Els militars no podien portar el rellotge de butxaca, llavors el van posar aquí. Perquè, a part, en la Primera Guerra Mundial és quan van començar els avions, els tancs, i era una necessitat. O sigui, la tecnologia del rellotge de pulsera va amb la tecnologia militar de destrucció massiva. I els primers rellotges eren monoagulla, com això. És un rellotge amb una sola agulla que marca les hores. No tenien la tècnica per marcar també els minuts. I l'esfera... L'esfera et permet veure exactament els quarts, les hores. Perquè allà a Moscou te recordo haver-ne comprat un que tenia 24 hores. Mira, amb 24 hores el tens aquí. Això és un rellotge 24 hores. Sí, que no són 12, sinó n'hi ha 24. 24, i et permet 3 fusos horaris. És a dir... Aquests són pels submarins i el Pol Nord. Llocs on no pots veure l'hora de dia i llavors has de tindre els 24 hores. Qui és que en té 500 o 700? Qui és el gran col·leccionista d'aquí de vosaltres? Jo 500 o 700 no tinc, jo crec que ell té molts. No sé. Nosaltres som un grup de 30 aficionats catalans i llavors hi ha gent que arriba a tindre 500 i 800 rellotges. Sí, senyor. El que passa és que la quantitat no és equivalent a la qualitat. Vull dir, una bona selecció de rellotges no cal que tinguis 800 ni 300 ni tan sols 50. Clar, potser que algú digui, cada vegada que vaig de viatge a un lloc, me'n compro un, no? Y hay quien compra y para comprar vende, y hay quien solo compra y acumula i no vende. Va fent créixer. Aquests amics que dieu, feu trobades o tot això, què has portat per aquí? He portat publicitat perquè es vegi que el rellotge pels homes no només és la
no només és l'artefacte. Aquí tens els escaladors de l'Everest que van amb Rolex, i aquí, mira, el que segur que va veure en Trump de petitet, eh? Los hombres que dirigen los destinos del mundo llevan relojes Rolex. I ara ell porta un Rolex president d'or absolutament tan hortera com és ell. Sí, directament, no? Has portat més, també, encara. Sí, clar, perquè, mira, per exemple... L'afany del col·leccionisme passa també per l'altra dimensió. És que són els intangibles. Vull dir, quan un es posa un rellotge, no només es posa el rellotge, sinó el que significa. Aquest és un grial de l'afició rellotgera, és un Omega Speedmaster Moonwatch, i és el rellotge que va estar a la Luna. Llavors, quan tu tens un Moonwatch, no només ets un posseïdor d'un rellotge, sinó també ets un astronauta que ha estat a la Luna. Però això ja no és un rellotge, és una gorra. L'emblema del grup. L'emblema, el Cronos BCN, és el nostre grup, que som 30 aficionats. 30 aficionats? Que abans érem de Barcelona i després ara som de tota Catalunya. Però llavors, quan feu la trobada, cadascú porta rellotges i diu, mira, tinc aquest... La mesa llena de relojes sempre. Fem intercanvis, comentem, estem 3-4 hores parlant només de rellotges. És una mica avorrit i tot. No, dic jo. I en un dia com avui, canvieu aquesta matinada, canvieu l'hora? Bueno, del que a mesura que vas canviant el rellotge, vas canviant l'hora. Quan toca. Els rellotges mecànics, que no són de pila, amb un dia o dos se'ls acaba la marxa. Llavors, si els tingut 4 o 5 dies sense fer-lo servir, els has de tornar a posar en l'hora. Llavors no tenim la feinada d'agafar 30 rellotges i posar-los totes a l'hora. Això està clar. Déu-n'hi-do, he quedat absolutament desbordat, aclaparat, de veure tota aquesta afició que fa que ells es trobin, tots aquests 30 amics dels rellotges, del Cronos Barcelona, i intercanvint rellotges i maneres de mirar l'hora. Nosaltres hem volgut sortir al carrer, amb la nostra companya Aitana Romà, ha sortit al carrer a preguntar si el rellotge continua sent un estri, un element de moda entre la població més jove del país.